espectacle festiu, és un dels millors musicals de la història del musical i perquè em porta molta nostàlgia, perquè fa 24 anys això ho vaig estrenar jo a Mèrida. Jo divertir-me, segur. I bona música, vaja, ho tinc claríssim. Cap drama aquesta nit, si és còmic és millor. És un dels grans musicals de la història, no? I un Sondheim, joder. Bé, i el Jordi Bosch, que m'encanta fent aquest gènere. Vull dir que avui m'ho passaré pipa, segur. Estic molt d'interès a veure el Jordi Bosch, a veure com es defensa cantant, que, bueno, és un repte per ell. Per tant, moltes ganes de veure-ho. Ni tràgic, còmic és millor. Amb uns actorassos i cantants i músics i ballarins, tothom fa de tot aquí, tots són pallassos. Y además me gusta porque la voy a ver yo, la voy a ver en catalán, que me llama mucho la atención, la quiero ver en catalán. Tot amb un Un espectacle bastant espectacular i divertit. Una glopada d'aire fresc i unes ganes de riure, de picar de mans. A tothom qui vulgui passar una bona nit, una bona estona i vulgui sortir del teatre amb l'energia amb la que surto jo. Dos,